Bestiari en un minut. Sabíeu que a Catalunya hi ha dracs amb 7 caps? No n'hi ha un ni dos, en total en són 4. Tots ells van ser creats a partir del nou mil·lenni, és a dir, de l'any 2000. A continuació podeu conèixer alguns dels seus trets diferencials. El primer de tots i el més antic és el drac Apocaleus de Vallirana, de la comarca del Baix Llobregat. Va ser creat l'any 2001 per Dolors Sans. És una figura barroca que segueix l'estil i l'estètica dels dracs tradicionals catalans. La bèstia representa el drac de l'Apocalipsi, d'aquí ve el seu nom. Una característica destacable és que té 44 punts de foc. El drac Beatosaurus de Girona està inspirat en una de les miniatures d'un manuscrit que es pot trobar a la catedral de la ciutat. El va construir Nuxu Perpinyà l'any 2004 en col·laboració amb altres membres de l'entitat Falera Gironina. El cap de dalt està coronat per 10 banyes i els altres 6 caps tenen trets felins. Al llom, la bèstia té una gepa camuflada per on pot disparar confeti. La figura és molt alta, fa 4,16 metres d'alçada. Alidracus és un drac que pertany a l'associació cultural i juvenil Set Cervells de Jesús, un municipi pròxim a Tortosa. L'any 2009, per commemorar el 15è aniversari de l'entitat, Dolors Sans va construir aquesta bèstia que té 7 caps en relació amb el nom de l'entitat, és a dir, 7 cervells. Tots ells estan organitzats com si uns sortissin dels altres. Com a curiositat, la forma serpentejant de la figura recorda la forma de l'Ebre en el seu tram més baix. Finalment, l'Hidra d'Artesa de Lleida és una figura que s'inspira en aquell monstre de la mitologia grega que té forma de serp policèfala. La figura va ser construïda l'any 2015 per Dolors Sans. Té 6 caps al davant del cos i un altre a la cua, i cada cap té un moviment d'ulls, boca o orelles diferent, que mostra el seu estat d'ànim. Fins aquí la mostra dels 4 dracs amb 7 caps a Catalunya. Podeu conèixer més curiositats de bestiari en un minut en la mateixa llista de reproducció.